Si ho fas, que és el mateix, però per ells. Fa un minutet. Ai. Com? Sí, sí, però no per gent més petit. Sí, massa sí, sí. Bé. Gent més petita. Ha començat fa 30 segons aquesta Beteta Pritz, han donat a SUS, i ja veus, els nens ja estan preparats per començar totes aquestes proves, i tu me demanaves en què consisteix això, aquesta Beteta Pritz. I per això tenim en Francesc, que és un dels monitors veterans d'aquesta prova. Bon vespre. Hola, què tal? Conta-mos en què consisteix això de la Beteta Pritz. La Beteta Pritz, idò, són un joc que sempre s'han fet en referència a un altre joc que se fan per la gent gran, i com que té molta acceptació, també se fan per la versió dels petits, i enguany pues, estem aquí ara amb aquests jocs liats. Ara, just ara mateix hem vist a Connexió Directa com va anar lo d'ahir, però jo no sé com va anar lo d'ahir, perquè jo no ho he vist, però aquí això funciona. Sí, aquí a nivell, aquí són molts d'anys ja que ho duen fent, i els al·lò tenen experiència i esperen els jocs, fan els seus propis equipos, venen per quintades i s'ho passa molt bé, la veritat que els agrada molt venir. Quina edat tenen els al·lò? Entre 6 anys i 13. Entre 5, 6 anys i 13 anys, fins a 6 o primer d'ESO. I quines proves teniu preparades per ells? Tenim des d'un boti-boti, circuits, en conducció, d'equilibri, una taula de surf, bolos, bicicletes, un pot de tot. I com va això, José? I això, aquesta prova... Se puntua o després hi ha un jurat, igual que és si gran? Si no patines, és fàcil, però n'hi ha qualcun que ha patinat perquè està banyat i tires-te sopa en terra i no li és tan fàcil. I me demanen a Victòria que, com puntua, com qui guanya? Bueno, guanya, va a dos, com diguéssim, com a dues lligues, de 6 a 8, 9 anys i de 10 a 13, perquè hi ha molta diferència amb uns alumnes petits i més grans. I hi ha com aquestes dues lliguetes i va puntuant pues, per proves, tant de punts, tant de vegades que arribes a meta, tant de punts. Per exemple, aquesta prova que està que veiem ara a càmera, qui guanyaria? Què s'hauria de fer? S'hauria de dur l'amic arrastrant fent el zigzag, agafar la pilota i insistir ja a la canasta. Bé, te deixant que tu ets un àrbit, així que has de mirar tot el que passa per aquí. Vale? I anem a demanar, perquè ara ha caigut aquí a la prova d'estassons, que hem vist un poc abans. Aquí. Mem, hola, com estàs? Bé. Bé, la prova d'abans d'estassons hem vist com la gent li anava bé, però tu ara t'ha caigut. Va. Bé, compta-m'ho, és fàcil o no és fàcil? Mireu cap allà, mireu. Gaire fàcil. No és fàcil, ben, per aquí. Què trobeu d'aquesta prova? Bé. Molt bé. Però va per temps o no? Sí. 4 minuts. Ben. Ah, d'acord. Per què no és fàcil? Perquè hi ha que aguantar tot que no te caigui. Amb equilibri, no? Molt d'equilibri. Però ara, si va per temps, sí, és equilibri, clar. Ara, si va per temps, ara potser està perdent el temps per culpa meva. No passa res. Ah, no passa res. Aneu sobrats, no? Escolta'm, José. Quin equip sou? Això mateix. Els Ràpids. Què duen a la camiseta? Ràpids com un llamp. Mira, Victòria, són els Ràpids. Ràpids com un llamp. Què duen a la camiseta, mem? Mem, mostra-mos la camiseta, mem, si deixeu. Ràpids. Mem, què posa? Ràpids. Quinto 2010. Ja. Mem, i supos que si sou els més ràpids, serà vos que guanyareu la Beteta Pritz. L'any passat vam quedar segons. Ah, sí? Molt bé. Qui va guanyar? Un del primer A. I quins són? Quina camiseta duen? Quina camiseta duen? Blanca. Blanca. I ara s'acercarem i veurem si per aquest any són favorits o sou altres. Això ho veurem, però, després, que tornarem aquí, com sempre, a Connexió Directa en aquesta Beteta Pritz.